La primera edició del Tasta Tapes del barri del Besòs i el Maresme va acollir només 36 participants. 8 anys després, aquesta activitat gastronòmica ha plegat més de 500. 10 bars de la zona han ofert als veïns la possibilitat de degustar tapes de cuines diferents, com la catalana o la pakistanesa.